el que per nosaltres és important i és on ens centrarem és que creiem que les reunions han de ser de govern a govern i que Catalunya ha de tenir un tracte bilateral amb l'Estat. A nosaltres el que ens importa és com Catalunya es relaciona amb l'Estat, en un context que a nosaltres ens agradaria superar el més aviat possible aquesta relació de govern a govern per relació d'estat a estat. Dos estats que haurien de ser aliats, que haurien de ser germans en molts aspectes. Per tant, nosaltres prioritzarem el tracte bilateral amb l'Estat. Fixi's, la pregunta vostè és independentista porta a un terreny, que és el terreny de hem d'anar clarament a la separació d'Espanya. Jo, per exemple, si hagués pogut definir un model ideal per Catalunya, hauria estat una confederació de pobles ibèrics, amb una Catalunya, nació, amb un govern propi, amb tots els poders més importants, que forma part d'un estat confederal on se'ns tracta i tractem de tu a tu amb els poders centrals, cosa que no passa en aquest moment. El que diem és nosaltres no renunciem a cap via pacífica i democràtica per assolir els nostres objectius i, evidentment, el que plantegem com a forma prioritària és que ara aquesta hi ha l'oportunitat de que sigui una via negociada. Una oportunitat per les nostres conviccions, no perquè el govern de l'Estat estiguin, de moment, en disposició de fer-ho. Hi ha d'haver algun partit a Catalunya que, sense renunciar a un progrés clar des del punt de vista de les nostres llibertats nacionals i del màxim grau d'autogovern, pugui plantejar les coses d'una manera que pugui aplegar una majoria social del país, que és la clau perquè els països avancen? Aquesta és la pregunta. Doncs bé, això és Convergència i Convergència i Unió. Per tant, el temps no el marcarà aquells que volem avançar, sinó el marcarà la majoria que tinguem a darrere. Com més àmplia sigui, més fàcil serà i menys haurem d'esperar. I dèiem que Esquerra, com a eina política, doncs pot ser, junt amb altres eines, aquesta escarpa i martell que han de permetre obrir finestres en aquest mur. I el que preferim és el que en diem el camí més ample, que són el camí que ens permeti, en una societat madura, que tothom acordi el procediment de com es pot posar la independència a votació. Aquest dret a decidir, els catalans, a on l'hem d'aplicar? En allò que més ens uneix? En allà on hi ha una majoria social del nostre país? O en allò que més ens pot separar? Perquè allò que ens separa ens fa més dèbils. Si fos per mi, la independència seria demà mateix. Però nosaltres el que volem... Però el camí que planteja ara, d'ampliar base, de ser més, no sembla que això es pugui aconseguir d'un dia per l'altre. Perquè és la manera d'aconseguir-ho. Fixi's, a Catalunya hi ha gent que clarament és independentista en el sentit de dir, escolti, jo és que vull que Catalunya tingui un estat propi. Però hi ha altres catalanistes, i la història del catalanisme ho demostra, on hi ha molta altra gent que no volen, de moment, arribar en aquest extrem, o que fins i tot no hi volen arribar. I aquesta gent se senten catalans i se senten catalanistes, fins i tot catalanistes, que és una manera de ser català. Hi ha catalans que no se senten catalanistes, però n'hi ha molts que sí. Però el problema és que a davant tenim un estat i una part de la societat del nostre país que no accepta els procediments que havíem plantejat fins ara. La declaració d'independència de Catalunya ens uneix o ens separa? Això clarament divideix la societat catalana. No sé si per meitats o per una mica més a favor d'un o una mica més a favor de l'altre. Nosaltres el que hem dit és que, més enllà del debat unilateralitat o no, és una qüestió de correlació de forces. Tu pots plantejar un escenari depenent de la força que tinguis a darrere. I és evident que davant d'un estat que ha estat disposat a tot, de fet, avui fa 8 mesos que van empresonar Oriol Junqueras, 8 mesos, i Quim Forn i altres companys, però 8 mesos d'Oriol Junqueras, el president del nostre partit, empresonat. Per tant, un estat que està disposat a tot. Per tant, davant d'aquest estat disposat a tot, hem de ser molts més i hem de ser més forts. I aquesta és la idea bàsica de la ponència, que ha estat àmpliament ratificada. Perquè vostè sap perfectament que això d'Espanya és una cosa molt complicada, que no sempre Espanya ha actuat d'una manera amable respecte al que podem ser, diguem-ne, els nacionalistes o les nacions dites per ells perifèriques, que jo crec que no són perifèriques, però també podem ser nacions centrals a dintre dels nostres espais, no? I per tant això s'ha de tenir en compte. Ara estem vivint un moment pacífic, un moment de pau, un moment de democràcia, però aquesta ha estat l'excepció en la nostra relació, diguem-ne, amb Espanya i en la nostra història. I en tenen algun indici de si el que va fallar va ser per mala fe de l'altra part? Jo no sé si atribuir la mala fe, però en tot cas s'ha intentat aclarir, per exemple, quin és el paper, quina és la relació de l'imam de Ripoll amb el CNI, això no ha estat aclarit, ja, insisteixo, hi ha una comissió d'investigació al Parlament que intentarà aclarir això i, per tant, doncs,
creiem que seria bo que hi hagués transparència en aquest sentit. Senyor Aragonès... En tot cas, crec que ningú acusa a l'Estat d'estar darrere de res. Això, evidentment, vull deixar-ho clar. Per això li preguntava. Però, evidentment. Ara, és evident que hi ha coses que s'han d'aclarir i més que res perquè hi ha hagut errors, no tornin a passar. I, per tant, nosaltres estem convençuts que quan canviï la correlació de forces, per tant, quan siguem més, tindrem l'oportunitat de plantejar un nou salt endavant. Més de quants? Més dels que som ara. De fet, mai en tenim prou i sempre voldrem ser més. La iniciativa legislativa popular que planteja el referèndum al Parlament aconsegueix arribar a reunir les 200.000 firmes i vostè està en posició de donar-hi suport? 1, li donaria suport, 2, l'impulsaria si arribés al govern de Catalunya? Jo crec que l'independentisme i el conjunt de forces republicanes coincidim en els objectius. I, de fet, el problema no el tenim en els objectius. El problema el tenim en els mitjans per aconseguir aquests objectius. I, de fet, és el que hem plantejat a Esquerra Republicana. Aquests mitjans són àmplies majories, una societat que sigui capaç de resistir molt millor que no pas, com ho hem pogut fer fins ara, els atacs que vam rebre a l'octubre, més suports internacionals. Aquests són els requisits, les condicions per poder guanyar aquests objectius. Per tant, amb els objectius, totalment d'acord. Per tant, anem a treballar els mitjans per obtenir-los. I en aquest sentit, des del 2015 fins ara, han passat moltes coses, hem fet l'aprenentatge i, per tant, això ho haurem d'incorporar en aquesta moció i estic convençut que ens posarem d'acord, perquè coincidim plenament amb els objectius. De moment no ha arribat. I quan va arribar, per unanimitat, si no recordo malament, fixi's, per unanimitat es va dir que no. No Convergència i Unió. Convergència i Unió i Esquerra Republicana, Iniciativa per Catalunya, i no cal dir els populars, els socialistes, els ciutadans, etc. Per tant, davant d'aquest estat disposat a tot, hem de ser molts més i hem de ser més forts. Tenim la majoria social en aquest país nostre preparada per una cosa així, avui per avui, en plena crisi econòmica? Bé, les finestres d'oportunitat nosaltres creiem que no apareixen perquè sí. No estàs allà i apareix. És a dir, l'1 d'octubre no va aparèixer perquè sí. L'1 d'octubre no estava la gent esperant i van... No, és a dir, l'1 d'octubre va haver-hi una organització, va haver-hi un plantejament polític, es va treballar per fer-ho possible. Doncs ara hem de fer el mateix. Ara tenim un mur en què l'Estat està allà en forma de repressió, en forma de negativa a abordar aquesta qüestió, i el que hem de fer és crear aquesta finestra d'oportunitat. Un pacte estable, jo he dit sempre que amb un partit que va contra els projectes més importants que hi ha a Catalunya, i el de l'Estatut ho era, no? Sobretot a partir del moment en què el poble de Catalunya va ratificar amb un referèndum aquest Estatut, doncs es fa molt difícil. Altra cosa és que amb el Partit Popular s'hi pot arribar a acords puntuals sobre temes que poden ser importants. Doncs evidentment que el nostre és un projecte per tothom i que el projecte de la República Catalana ens ha de permetre superar moltes de les dificultats que tenim en la situació actual depenent de l'estat espanyol. Ens ha de permetre posar les institucions al servei del ciutadà. Ha de permetre, per exemple, acabar amb els oligopolis que estan presents en molts àmbits dels sectors regulats, en aquella economia del BOE. Ha de permetre situar els drets socials com un eix fonamental del país i un eix fonamental de les institucions. L'eix últim de l'estat de dret a Espanya és la seva unitat. Ens ho va dir el Consejo General del Poder Judicial, el seu president, a la inauguració de l'any judicial aquest any. L'eix últim, la raó última de la República Catalana ha de ser millorar les condicions de vida dels seus ciutadans, no la unitat d'un estat o una integritat d'un estat com si fos una qüestió religiosa. Perquè, escolti, tampoc parlem clar, també. Avui la preocupació del carrer és la crisi. La preocupació de la gent del carrer, i és lògic que sigui així, és l'atur, és la feina, és com funcionen les empreses, és com afecta això a l'estat del benestar, com repercuteix això a la sanitat, com repercuteix això en els serveis socials, a l'atenció a les persones grans o discapacitades. El problema és aquest, I els partits polítics. I els partits polítics i tot el que vostè vulgui. Però això no ho hem de perdre de vista. Tot allò que hem estat parlant, l'Estatut, els pactes amb el Zapatero, els referèndums, tot això és important. Toca sentiments, toca interessos, molt important. Home, l'Estatut toca alguna cosa més. No dic que no, l'Estatut toca alguna cosa més perquè toca la voluntat del poble de Catalunya expressada a les urnes. I toca el sistema econòmic, la relació amb Espanya... Toca tot això. Però jo també tinc molt clar quina és avui la prioritat de la majoria de la gent. Perquè la mobilització de l'1 d'octubre va ser extraordinària, però necessitem sumar-hi molta més gent. El 3 d'octubre va generar un consens més ampli, fins i tot dels que vam anar a votar sí l'1 d'octubre. I, per tant, aquesta és una base excel·lent per començar a sumar noves voluntats. En canvi,
que Catalunya administri els seus propis recursos, allò que els bascos en diuen el concert econòmic, que els navarresos en diuen el conveni, el régimen de convenio, això ens uneix en els catalans o ens separa? Però és evident que en el mes d'octubre i el mes de novembre vam veure que, malgrat que havíem avançat molt, que hem anat més enllà del que havíem anat mai, perquè si mirem fa 10 anys on estava l'independentisme i on és ara, doncs és evident que hem avançat molt, però és evident que per guanyar necessitem ser molts més. Per tant, o hi ha un acord, o si hem de tirar per la via de les pròpies decisions, doncs hem de ser molts més, perquè nosaltres el que volem és guanyar. Escolti'm, aquest és un tema tan important, decidir el futur de Catalunya fins a les seves màximes conseqüències, que no ens podem equivocar. No ens podem equivocar, no ens podem pensar que aquesta feina es fa perquè arriba una iniciativa en el Parlament. Pum, mira, ha arribat una iniciativa, pronunciem-nos i ja està. I si les conseqüències de tot això no les tenim ben calculades, què fem? Sí, doncs haurem de seguir picant, i com deia abans, amb molta més gent, amb més suport internacional i amb una societat civil molt més forta, que ja ho és extraordinàriament forta, però davant d'un estat disposat a tot no n'hi ha prou. Jo, en tot cas, insisteixo, la reunió de dilluns que ve ha de ser una reunió que s'ha de poder parlar de tot. I ho hem plantejat, un diàleg sense condicions, però sense renúncies. No es pot plantejar que per part nostra es pretengui, per part del govern de l'Estat, que renunciem a abordar el problema de fons. No, és que ens estaríem equivocant molt. I sé claríssimament que el futur govern de Catalunya, si jo reclamo que sigui fort, que estigui cohesionat, que sigui responsable, que sigui seriós, que tingui projecte, que tingui lideratge, és perquè la primera feina d'aquest futur govern és aixecar econòmicament el país. Perquè sobre un país empobrit no podrem construir res d'important ni res de bo. Necessitem aixecar el país, que vol dir que la gent torni a tenir oportunitats de feina, iniciativa, que la cosa torni a funcionar. I en aquest moment, desgraciadament, doncs, encara no estem en aquest. Té previst reunir-se amb la ministra Montero, també amb la ministra Calviño? Sí, també. Sí. No sé quin marge té, perquè vostè deu estar ja treballant en els pressupostos de l'any que ve, entenc. I aquí saber quin és l'objectiu de dèficit és essencial. Per tant, espera poder tancar un acord per entendre'ns durant l'estiu? Bé, pel que fa als pressupostos, tenim marge. La setmana passada vam fer l'ordre formal, publicada al Diari Oficial, per iniciar l'elaboració de pressupostos. Vull recordar, per exemple, que en els pressupostos del 2017 l'objectiu de dèficit es va canviar en ple procés de discussió parlamentària i ens va permetre posar més diners a renda garantida i en l'àmbit d'ensenyament. Per tant, encara que canviïn a l'últim minut, això es podrà aprofitar. El que ens agradaria és que pogués ser el més aviat possible. En tot cas, posar una data, un límit, abans d'haver-me pogut reunir amb la ministra d'Hisenda i amb la ministra d'Economia, doncs no tindria gaire sentit. Esperarem a la reunió i a partir d'allà veurem quin és el marge d'actuació que tenen. A banda de parlar del límit de dèficit, també té previst parlar amb elles, o concretament amb la ministra d'Hisenda, de la finalització d'aquests controls mensuals dels comptes de la Generalitat? Nosaltres ho hem reivindicat i, evidentment, això estarà sobre la taula. No té cap sentit que es tracti el govern de Catalunya de forma diferent a la resta de governs en el sentit d'exigir-li unes coses que no exigeixen els altres. Tota la despesa de la Generalitat està feta conforme a la normativa, ningú toca un euro que no s'hagi de tocar, intervenen els interventors de la Generalitat, que són els que hi fan el control de legalitat, i per tant no té sentit posar-hi controls complementaris. Anirà a la pròxima reunió del Consell de Política Fiscal i Financera? Doncs ja ho veurem perquè fins ara el Consejo de Política Fiscal i Financera ha servit de poc. Ha servit de poc perquè és un àmbit en el que el Ministeri d'Hisenda sempre en té la meitat més un dels vots. Vostè creu que Catalunya se'n podria sortir econòmicament com a país independent? Crec que sí. Creu que sí? Sí, senyora. I que jurídicament seria defensable? No tinc cap inconvenient en dir-li que Catalunya se'n podria sortir, perquè, escolti'm, si se'n pot sortir Dinamarca, o se'n pot sortir Àustria, o se'n pot sortir Holanda, no diguem, o fins i tot països més petits, doncs per què Catalunya no? Catalunya també se'n podria sortir. El que passa que, atenció, Catalunya, per història, té diverses coses que ens lliguen al conjunt d'Espanya, i això no ho podem oblidar. Nosaltres el que plantegem, i aquí n'hem parlat amb el president de la Generalitat, amb Quim Torra, llargament, si el diàleg que vol plantejar el govern de l'Estat no inclou l'1 d'octubre, no inclou l'autodeterminació,
no inclou la sobirania, que és el problema de fons. El problema de fons que hi ha entre una majoria de la societat catalana i les institucions de l'estat espanyol no és sobre el traspàs de Rodalies, no és sobre si en el finançament autonòmic hem de tenir uns quants punts més de l'IRPF, un tant per cent més. No és sobre això. El problema és sobre la sobirania, la qüestió de fons, el que ens va motivar a fer l'1 d'octubre, el que ha tret al carrer tanta i tanta gent. Aleshores, seria molt absurd pensar que si no es tracta aquesta qüestió podrem arribar a algun tipus d'entesa. Si jo hagués volgut ser president de la Generalitat en aquesta legislatura, probablement ho hauria pogut ser. M'haurà d'explicar una mica més. Amb una moció de censura. Sí, si jo em presento amb una moció de censura en el Parlament de Catalunya i em comprometo a fer aquell referèndum que vostè deia, què fan els d'Esquerra Republicana? M'haurien dit que no? Vostè què creu que haurien fet? Jo crec que, en coherència amb el seu plantejament que estan fent ara, no li hagut haurien hagut de dir que no. I per tant jo seria president de la Generalitat, en aquestes condicions. I per què no ho he fet? Perquè l'única manera de dialogar és que els dialogants siguin diferents, i per tant una mica contradictoris, un no és l'altre i l'altre no és l'un, però que aquesta contradictorietat no digui que un té la raó i l'altre és un dolent, sinó que hi hagi diàleg, és a dir, que hi hagi tot aquest matís, aquesta matisació, sempre que hi ha conflictes. El problema és posar ponts, posar passarel·les, que es passi, que es pugui passar de l'un a l'altre, sent contradictoris. I és l'única manera de dialogar, el més és un monòleg. Jo sóc una mica dur en el judici, i per això el títol d'aquell llibre, La traïció dels líders, és un títol dur, no? La meva opinió és que en aquell moment era molt més fàcil tot del que es deia que era fàcil. És a dir, i aquí tenim una tradició de lluita que estava canalitzada per l'Assemblea de Catalunya i tota una colla d'altres assemblees que estaven sota d'ella, i hi havia uns punts, hi havia uns interessos i tal, unes finalitats. A l'hora que el Suárez va donar el cop de pistola per començar a buscar escons, doncs tothom es va abandonar, tots els que aspiraven a escons van abandonar pel camí els compromisos, fora algun que altre, no? I aleshores van rebaixar totes les peticions, el que van voler. No s'adonaven que hi havia tot un dinamisme en què el sistema anava cedint. Ells van donar com a excusa que hi havia els sabres, que hi havia soroll de sabres i que hi havia perill d'això. Però jo crec que això de carregar la culpa als militars és molt còmode. Jo conec militars i coneixia aleshores militars i no era així la cosa. Els militars tenien por d'una altra cosa, de que passés lo d'Argentina, que els passessin comptes amb ells. Jo el que volia és que n'hi hagués un pacte contra natura, perquè el consens m'agrada molt entre gent democràtica, però gent democràtica i gent no democràtica, un consens no s'aguanta. Total, que es va cedir massa, i el que veig després de 20 anys és que allò que alguns demanàvem i que vam quedar-nos marginats en minoria total, doncs avui dia els que manen, que són quasi tots els mateixos d'aleshores, llàstima de no haver demanat aleshores un concert econòmic, llàstima de no haver demanat, i estava sobre la taula, en comentaven, doncs el tema dels Mossos d'Esquadra, no? I de suprimir la Guàrdia Civil. Llàstima que no haguéssim demanat, és a dir, hi ha tota una llista de coses que ara es tenien llàstima, els mateixos que van dir que no aleshores, i els deien que sí. Això és el que explicaria probablement una certa desmobilització. Una certa, no, una total desmobilització, que hi ha hagut el desencís de la gent i després el foment des de dalt que aquest desencís romangui, és a dir, es mantingui, no? És a dir, jo dic que en comptes de representants tenim suplantadors. Ho sento, però ho penso així. Tenim suplantadors, senyors que fan la feina per nosaltres. Nosaltres seguim sent els nens petits del temps del Franco. Solament en comptes d'un n'hi ha una oligarquia que pensa per nosaltres. Mai se li ocorre demanar a la gent programes, sempre són ells que presenten un programa perquè el votin. I llavors també s'autosucceeixen, per tant és una cosa que és corporativista, i no hi ha cap interès en que hi hagi democràcia. No únicament això, quan abans has dit el poder ens considera encara que som uns nens petits, molta gent li va molt bé ser nen petit. Oh, i tant. O sigui, no és que l'Estat ens hagi tornat nens petits, és que és molt còmode que et donguin de mamar. Això, un amic meu savi diu, és la rara complicitat de l'oprimit amb l'opressor. I tant que hi ha gent que és paternalista i hi ha gent que és infantilista, que vol tota la seva vida no emancipar-se, no arribar a autodeterminar-se. Aleshores, en aquest nivell de nens petits, molt probablement, les grans idees són idees aquestes, la independència de Catalunya, que al capdavall significaria la reproducció a escala catalana dels mateixos mecanismes, en aquest cas, d'un estat una mica més gran. El que passa és que, com que hi ha uns òrgans de poder molt forts, com per exemple la televisió, i des de dalt interessa que els de baix quedin infantils tota la vida, doncs es fa pressió perquè ells s'hi mantinguin.
incitant-los que siguin infantils i, sobretot, negant-los accés a informació decisòria. És a dir, les coses importants només es diuen en passadissos per les altures. I per baix es dona el que no... I els que estan afiliats se n'enteren de les directrius, que són directrius, a més, per la premsa, per la feina vostra, no per la feina de partit. És a dir, la Constitució, per exemple, no es va consultar a ningú de les bases dels partits que hi van participar. A ningú, ja no dic a la gent. Vaig ser l'únic que vaig posar un anunci demanant esmenes a la Constitució. I em vaig presentar 134, que me la va donar la gent. Jo deia que jo era un cambrer de cafè, no? Que jo posava la safata i un altre posava el cafè i el portava al Parlament, el cafè, no? Però això no ho feia ningú i no m'han aprovat ni una. Ni una, perquè eren del poble. És a dir, i en canvi es van cuidar molt de consultar als Estats Units, al Vaticà, no sé què. És a dir, els militars, tots consultats. I a baix no es va consultar a ningú. Si això és democràcia. Sí, però encara el xinès encara és una espècie d'extravagant que està a dalt i està a baix. Un Juan Tenorio que subia a los hoteles i baja a les tavernes. M'entens? Que vull dir, però aquest és un raro. Però no, però a mi no em preocupa el xinès, em preocupa la gent. És a dir, aquelles associacions de veïns, aquelles assemblees de barri, aquelles assemblees de comarques, és a dir, tota la gent que estava vivint la transició, que era una cosa exemplar a tot Espanya, que no es feia igual com a Catalunya, no hi havia res igual, És a dir, l'Assemblea de Catalunya és una meravella quasi diria mundial. I aquella famosa manifestació d'1,5 milió de persones l'11 de setembre del 77, allò era gràcies a una Assemblea de Catalunya que durant 7 anys havia batut l'era ben batuda i interessat a la gent i tal. També tenia defectes, però estava molt a baix. Suposo que al llarg d'aquests 20 anys també has viscut intensament el que era l'amistat de gent que després ha deixat de ser amiga teva. Petites decepcions, grans decepcions, potser. Sí, he tingut alguns casos sonats, no diré el nom, perquè és molt amargant. Hi ha un cas amargantíssim, no? Que em va deixar caure així, xaf, un que s'havia compromès totalment i tal, no? Esclar, això hi ha el discurs políticament correcte. És el discurs que porta a la persona que el fa, encara que pensi el contrari, que això és igual, que pensi el contrari, el porta a enxufar-se amb el que està dalt, que és on hi ha diners, perquè a baix l'únic que hi ha són impostos. I aleshores, com a Europa, però amb serveis africans, però amb impostos europeus, doncs resulta que xuclen el 50% quasi bé del que es guanya, cosa que en temps de Franco no era així. La gent el deixaven, estaven com uns infants en un kindergarten, però almenys no els explotaven d'aquesta manera, i en canvi et xuclen i estan tots els diners a dalt, i a dalt jo he estat a dalt, hi ha diners per tot, i a baix no hi ha diner per res. Llavors, què fa la gent? La gent espaviladeta. I ara els joves ho han après de seguida, això, jo ho he vist. I la gent jove s'apunta en aquesta cosa, ja està desenganyada de res, de participar de democràcia, de res, tot això, res. I aleshores, discurs políticament correcte i enxufar-se. Jo recordo que a la meva classe, gent jove, perquè era l'avi de la classe, oi? Doncs gent jove no deia res a ningú i apareixia de sobte d'auxiliar d'un professor. I ni s'havia convocat, ni s'havia dit res. Senzillament aquella persona s'havia anat per darrere, anar mimant aquell professor i tal, i enxufar-se. Esclar, aquesta personeta ja parlava correctament, l'idioma oficial. És possible que sí, algun partit ho ha intentat. Però saps què passa? Que jo em vaig trobar ficat amb això, vaig ser una mica líder, com has dit tu, en un moment determinat, per circumstàncies. És a dir, jo no volia ser senador, per exemple, i em vaig trobar una sèrie de coses llargues d'explicar que em van portar a ser-ne. Però vull dir, de seguida que vaig descavalcar i em vaig quedar a terra a la mar de feliç, perquè a mi m'encanta la feina avall. És a dir, a més és còmode perquè no treballes tu, treballes la gent. I tu ets un de tants, i tu, si de cas tinc una mica de do, és de sintetitzar o de clavar coses, perquè, és a dir, aquesta cosa filosòfica que et deia, una de les virtuts que té és que junta contradictoris. I esclar, a les assemblees populars sempre hi ha el problema de que hi ha tants caps, tants barrets i que costa molt formar opinió pública. Jo entenc per pública popular, publicus és publicus, no és oficial, la gent entén per públic l'oficial. I això és una altra deformació que hi ha per ahí que és molt rendible. Doncs juntar coses contradictòries i buscar solucions que no siguin dogmàtiques, que siguin o blanc o negre, m'entens? Sinó que siguin de conjuminar contradictoris, que es complementin i coses d'aquestes. Bueno, això és una feina que se'm dona i el faig. Que s'ha divorciat la societat, hi ha tota aquesta societat civil alta, enganxada al sostre, i després hi ha tot un associacionisme baix,
que no té ni ganes de guanyar eleccions, ni poder, ni res. El que li agrada és viure. I llavors hi ha molta vida que hi ha un divorci entre aquesta vida i l'oficial. I aquest divorci és curiós perquè a baix estan generant coses del futur importants i a dalt no se n'enteren. Ideològicament tinc una barreja de nacionalisme i d'anarquisme que em dona com a conclusió que l'individu s'ha d'emancipar quan arriba a la majoria d'edat, no? L'individu s'ha d'autodeterminar, l'individu. I la família ha de ser autodeterminada, i el barri ha de ser autodeterminat, i a més en aquest escalat, en el municipi, comarca, regió, nació, en aquest escalat sempre el nivell immediat superior es fa per federació d'iguals vull dir jurídicament iguals, d'iguals de drets, dels immediats inferiors. És a dir, un barri hauria de ser una federació, un pacte federal de famílies. I s'hi ha d'anar, i ja sé que és difícil això, però s'ha d'anar-hi anant, és a dir, és una fita que democratitza el país. Llavors, i a mi, ideològicament, m'agrada molt la independència de Catalunya, però si no hi ha la independència de tots aquests estaments intermitjos, aquell serà un bluf o serà un acte policíac, no sé com dir-te, o militar. Entens que costarà mantenir, perquè dintre hi haurà gent que no ho tindrà, això. És a dir, l'important és que es reforcin els barris, els municipis, les comarques, i llavors Catalunya també. I llavors l'important no és la sobirania total de Catalunya. Avui dia està tot aquest escalat que porta a lo mundial, no? Que porta a lo mundial, el que s'hauria de fer, les facultats de política, el que haurien de fer és agafar, que una mica ho fa la Constitució, però mal fet, la llista de totes les competències i seguint el principi de subsidiarietat que diu que el que es pugui fer a baix que no es faci a dalt, anar donant competències primer de tot a baix, les que puguin fer els de baix, i les que no les immediates superiors, i distribuir les competències d'una manera racional, no d'una manera de poder, com hi ha ara, de lluita de poder. Que jo em quedo als ferrocarrils i tu et quedes no sé què, i l'altre, m'entens o no? És comerciar amb les necessitats de la gent i és un desastre, no? Llavors s'hauria de fer un escalat, i aquest escalat porta a la independència a tots els nivells. No té cap... Tu estàs convençut que al món hi ha una teoria conspirativa, com si diguéssim, unes èlites pensants que maneguen i aleshores... Bueno, hi ha àrees en què això és conscient i àrees en què això és inconscient. Exacte. No crec que sempre sigui conscient. Jo, per exemple, conec bisbes, posant el tema de l'Església, que van d'una bona fe enorme i diuen coses que jo estic totalment en contra. Però no han estudiat història, no saben què, han mamat una doctrina d'un seminari, etc. I pobra gent pensa segons les eines que té al cap. I aquests no són conspiradors, aquests són persones que estan manipulades, no? I llavors ells manipulen perquè estan manipulats. I això ho fem tots una mica, perquè tots ens fan unes... Però hi ha qui en sap molt d'això, I en general la tesi conspirativa, que es critica molt, normalment es critica perquè, esclar, als conspiradors no els agrada que se sàpiga. Doncs la tesi conspirativa, per lo que jo havia fet 3 llibres sobre la transició i hi ha coses d'espionatge en aquests llibres, Hi ha coses d'espionatge i no he anat a cap biblioteca ni a cap hemeroteca, tot tinc de retalls de periòdic meus i d'experiències meves. Tot el que he escrit és tot de retalls que tinc jo al meu arxiu i d'experiències meves. Espionatge entre partits, espionatge... De tot. I el que jo he vist és més gros del que imagina la gent quan es posa a fer imaginacions de conspiracions. És a dir, la realitat és molt més forta que les conspiracions que s'inventen, les teories conspiratives. Això és la meva opinió. El que passa és que les pel·lícules d'espies sempre acaba havent-hi algun mort, alguna... I aquí sembla com si això no fos així, com si existeix espionatge, un espionatge més de saló. Bueno, perquè aquí el poder que és dominant no es divideix per partits. És a dir, tots els partits que estan en el poder estan tots defensant el mateix programa amb petites variacions. I esclar, no tenen enemic i no hi ha morts. És a dir, per què, ara se me'n va la llengua per coses que no tinc de dir, però per què un país que ocupa un altre, doncs l'altre fa terrorisme contra aquest país. I el terrorista mata, i el que està dominant no mata perquè no necessita matar, perquè té molta més força. I quan té molta força no necessita matar. M'explico o no? T'ho vull dir. És a dir, només es mata quan hi ha o igualtat o inferioritat, però quan hi ha superioritat no es mata, perquè s'ha de matar, si els tens aixafats sense matar-los. Quin és el grau de col·laboració que tindria la ciutadania catalana respecte, per exemple, a un fet terrorista que passés pel carrer? Denunciarien a la policia? Ho ocultarien? Dirien això no té res a veure amb mi? I el català tipus, que no li agrada la violència, li agradaria denunciar-ho i que es castigués? Si el fet que veu és un fet de sang, segurament denunciaria. Suposo que denunciaria. Però vull dir, això és una espècie, diguem-ne, que el que fas tu una enquesta sociològica, que per mi, diguem-ne, la pregunta, diguem-ne, té dos
dos elements o dos magnituds que una d'elles és el no mataràs i aquesta mentalitat no violenta i tal. Una altra és la por, la covardia del vençut, que no vol sortir d'aquesta situació. La pau dels cementiris, que deien, que de vegades la pau no és més que por, que deia el Raimon. És a dir, hi ha dues coses que es barregen, i el que no podria contestar clarament si és amb una denúncia d'aquestes, quina de les dues coses tingui el tant per cent més important. També ha traicionat Jordi Pujol amb una determinada forma de veure les coses, o sempre ha estat en el mateix lloc? A mi em costa molt dir aquesta paraula tan dura, però la dic, I la dic i no me l'amago. I en els llibres aquests, doncs, poso els noms i els cognoms de tots els que jo considero que han fallat. I considero que el Pujol ha fallat. I a més ho dic allà, amb què? I en cada moment, en tot el procés, en cada moment quan falla i quan no falla també ho dic. És a dir, vaig dient quan falla i quan no falla. El Gandhi és independentista, a partir d'un moment, abans no. És a dir, ell, 40 anys de lluita a l'Índia, precedit uns anys de l'Àfrica del Sud, 40 anys dels quals 20 són per millorar la Commonwealth, l'imperi britànic. I considerava que era una magnífica unió de nacions i de civilitzacions, que podia ser molt fecunda, i els anglesos a vegades s'aposaven una mica, l'home lluita contra els anglesos perquè a favor de la Commonwealth, d'una Commonwealth renovada. Fins que se'n cansa, perquè veu que allò és mentida, que no és veritat, això. Que la realitat és que hi ha un imperialisme d'Anglaterra sobre els altres països, etc. I llavors és per la independència. I durant 20 anys treballa per la independència i l'aconsegueix. Amb problemes, però l'aconsegueix, no? És un independentista de soc arrel. Ho dic perquè hi ha gent que es pensa que l'independentisme és una espècie de bogeria o una cosa tal, no? Una cosa rara. I a més la va aconseguir per medis no violents en la colònia més important d'Anglaterra. 700 milions d'habitants. O sigui, que és el colmo. Una força. Però la vaga de fam, com a eina, era seguida i va ser seguida també en el teu cas, no? I ara què passaria si algú... Ara, en aquell temps que jo feia vagues de fam, diríem, tots lluitaven contra el franquisme i teníem Europa a favor. Ara tot això que jo estic discutint aquí de falta de participació i de coses que apareixerien campanyes polítiques i el tema de la independència vull dir de no dependre obligadament de ningú. Doncs tot això Europa no vol. No vol Espanya, no vol Europa. I llavors estàs totalment solitari. Llavors has de buscar unes arrels més fondes per remoure més avall perquè surti una Florida que no hi és en aquest moment. En aquest moment hi ha un hivern total i no hi ha manera de moure res. I creus que ho hem intentat, perquè per exemple la Crida, jo era de la Crida, i després va haver una cosa, no sé si tu te'n vas entrar, que es deia l'Assemblea, i també no ha sigut possible, és molt difícil ara. I després d'aquest hivern creus que hi haurà ocasió per a primaveres? Sempre. Perquè, tota opressió genera pressió. Sí, sempre que l'oprimit sigui conscient de la seva opressió. Sí, però hi ha una elasticitat molt gran, la naturalesa humana i la naturalesa en general és molt elàstica. I llavors la compressió, si poses un misto, fa flaix. I a més el tema aquest, és un tema mundial. Jo deia Europa i dic mundialment, el que en diuen allà la teoria del pensament únic, que diuen ara. És a dir, al desaparèixer el comunisme, que era una espècie de contrast pel capitalisme, ara només hi ha un pensament. I s'ha de fer una feina que no és d'internet, encara que internet pot ajudar-hi molt, que és la de canvi de mentalitats. Per exemple, una de les coses que fem en aquesta fundació és una escola d'estudis polítics, que es diu RANDA, que és el nom de la muntanya on Ramon Llull va treballar allà. I en aquesta escola d'estudis polítics potser la característica seva pròpia és el tema del diàleg entre civilitzacions. I en concret treballem molt el tema de la Mediterrània com un lloc d'encontre entre tres civilitzacions, que són la cristiana, la musulmana i la jueva.